I ara, per descarte, titot i fardatge, sisplau, aquí al mig. Vale, fardatge, t'han regalat un val per llançar-te amb paracaigudes. I tu, titot, ets el monitor que es llançarà amb ella. Espera. Us trobeu a dalt de l'avió just en el moment que s'ha obert la porta i toca fer el salt al buit. En aquest precís instant, fardatge, te n'adones que el teu monitor és aquell que vas deixar abandonat en un hotel quan es va dormir i vas marxar sense pagar. Titot, evidentment, tu ja l'has reconeguda fa estona. Corrandes de Baget a poder ser 3. Pots baixar el to? Gràcies. Em pots baixar més? En do, era molt fàcil, el to. Hauràs notat una cosa dura, igual que si anés a pèl. Està així des d'aquell dia que em vas deixar a l'hotel. Ay, me penso, ay, que sí, que ho acabo de notar, pero dice ya, ay, para que al final no podré cagar. Si m'ho demanes, sisplau, fardatge, no em fa per res. Quan hagis de cagar m'ho dius i a l'instant jo la trauré. Perdona'm lo del hotel, sé que no te va fer gràcia, però estira del filet o tindrem una desgràcia. He hagut de fer monitor i aprendre a saltar i pujar a aquest avió per poder-se-te'n tirar. Ai, titot, estàs segur que tu en mi te vols tirar? Vinga, empuja'm una mica, vinga, ho has de demostrar. Ja vindríem, no? Ara sí, ara us explicarem en un moment.